Bé, hem assistit a la inauguració, a la presentació, al bateig d'un nou element de la Festa de la Candelera, el nou nano que han protagonitzat els alumnes de 5è del Col·legi Sant Jordi, i després d'aquesta inauguració us anem a contar ja qui serà l'encarregat de portar-lo durant aquestes festes, un alumne de 5è, l'Iker Sánchez, i qui ens explicarà una mica com ha anat tot aquest procés, que és la Mireia. Per tant, no sé si dir-li damnificat o guardonat. Iker, ets l'encarregat de portar a la xiqueta, que així se'n diu el nou nano o la nova nana de la Candelera. Estàs content o què? Pues sí, bastant. No m'ho esperava, però m'ha tocat. T'ha tocat dir això, vol dir que esta Candelera te toca treballar, te toca sirgar, no? Pues sí, molt. Suposo que quan arribaràs a casa canviarà tot el programa de les festes, perquè clar, si has d'anar a les cercaviles dels nanos, això vol dir que hauràs de tindre en compte també tota la teva planificació de les festes, no? És clar, sí, perquè tindré molta feina. Doncs molt bé, vinga, felicitats. I m'on anem en busca de la Mireia, perquè la Mireia ens explicarà una mica com ha anat això, perquè els alumnes de 5è heu estat els que heu fet aquest projecte de nano, no? Sí, ho hem fet amb grups, i bastants de grups, i ens hem repartit els nanos. No els han fet tots, però els que més coneixem i més estimem. Mireia, ho heu fet en combinació d'una persona que ja té la mà trencada en aquestes coses, que és un artista, que és el Joan Martí, que el coneixem, i ell us ha degut anar enfocant, no?, i donant la idea de per a on havien d'anar les accions que feu per poder convertir el que era un projecte en este cap de nano, no? Sí, ens ha ajudat bastant en el projecte i les descripcions, i ja estem molt contents d'haver participat amb ell. Mireia, per últim, esteu contents del resultat? Sí, nosaltres el vam veure sense pintar i això, però ara que l'hem vist pintat i tot, ens agrada molt. Doncs, bueno, escolta, felicitats per la feina i per haver tingut la iniciativa, també el col·legi, de poder anar aportant o aportar aquest element més a la Festa Major de la Candelera. Moltes gràcies als dos. Un nou nano, la xiqueta, que s'estrena aquest any a càrrec dels alumnes de 5è del Col·legi Sant Jordi.